és un barri amb molt nucli de població i molta necessitat d'instal·lacions esportives. Vam començar a informar sobre aquest nou centre el 4 d'abril amb una caseta informativa aquí a la plaça Virrei Amat i a dia d'avui ja som 7.000 socis. Del centre esportiu el que destacaríem seria la quantitat i amplitud dels diferents espais. Espais que trobem, com ara destacaré, seria una sala fitness de 1.000 metres quadrats aproximadament, 5 sales d'activitats dirigides i a la planta de sota trobarem el que seria la zona de piscina, que té 2 vasos, un més enfocat a el que seria natació lliure i un més enfocat a natació per nadons i aprenentatge, i tot això complementat amb una zona de relax i spa. Moltes activitats lúdiques perquè la gent s'ho passi bé, faci salut, entreni, i activitats per a aquella gent que simplement es vol sentir bé, vol entrenar, vol tenir un bon cos i també vulgui entrenar per una triatló, una marató o estigui apuntat a algun equip per jugar amb els seus amics. Volem arribar a tothom.